Benvinguts al taller de cuina Trinitat Nova. Avui us presentaré una recepta super senzilla de fer i a més molt bona. Farem ni més ni menys que un volcà de xocolata. Així que si t'animes, agafa paper i boli i apunta. Bé, per fer-ho necessitarem una tassa i una cullereta. I els ingredients són els següents. 2 culleretes de mantega, 3 culleretes de sucre, 1 ou, 2 culleretes de farina, 2 culleretes de cacau o colacao i 2 trossets de xocolata. És important que abans de començar a cuinar ens rentem de les mans. Un cop tenim les mans netes, agafem 2 cullerades de mantega i les fiquem al microones. Aproximadament s'ha de derretir en uns 20 segons. Un cop la mantega està fosa, afegim les 3 cullerades de sucre i remenem. Ara afegim l'ou. Seguim remenant fins que quedi tot ben barrejat. És el torn de les 2 culleretes de farina. Barregem un altre cop. Ha de quedar tot molt ben integrat, així que paciència, nois! Finalment, posem les 2 culleretes de cacau. Barregem. I un cop està tota la mescla feta, la fiquem al microones. Inicialment l'hem de ficar 20 segons. Després dels 20 segons afegim les pastilles de xocolata. Jo afegiré només un parell. I ara novament al microones, aquest cop 50 segons. Uau! Mireu quin volcà de xocolata més xulo! Ho posem en un plat. Quina pinta!